Bon dia a tothom. És una satisfacció per mi, en nom del Saló Nàutic Internacional de Barcelona, donar-los la benvinguda a aquest acte organitzat per ADIN, l'Associació d'Indústries Nàutiques de Catalunya, amb un tema tan interessant que és per tots els navegants, que tots necessitem que hi hagi un recolzament dels organismes oficials perquè la nàutica pugui ser més fàcil i pugui ser més assequible a tothom. Desitjo que aquest acte tingui una importància rellevant i, més que la importància, que les conseqüències siguin molt beneficioses per tots els navegants. Benvinguts aquí. Tot seguit, Narcís Cadavid, vicepresident de l'associació, també us parlarà de les propostes que té ADIN pel que fa a aquestes matèries, així com els avenços assolits en els darrers temps. Senyores i senyors, agraït la vostra presència. Intentarem fer-ho el més lleuger. Evidentment no farem una llista de coses que hem fet, perquè si no podríem estar a temps i em sembla que molts de vostès ja les coneixen. Per començar només, dir-vos, recordar una mica que fa uns anys ens vam traçar quin era l'objectiu, en definir quin era l'objectiu de DIN, recordar-lo una mica per explicar una mica tot el que direm després. A DIN el que té com missió és fer la promoció del sector nàutic a Catalunya com a suport d'una indústria de qualitat, al mateix temps que fem una difusió d'aquesta nàutica entre la nostra societat, seguint un model de creixement que sigui sostenible. Hem fet diverses accions, només recordar que, per exemple, hem fet accions de tipus nàutica esportiva, apoyant les federacions esportives que tenim. Hem fet actes de dinamització nàutica turística, fomentant activitats de xàrter, de busseig, de caiac, de turisme nàutic, i hem creat un dels problemes que tenim al sector, que vosaltres sabeu bé, és que som molts i petits, llavors tenim moltes vegades un problema de fer arribar la nostra oferta en el mercat. Per això vam crear un portal que es diu Nàutics, en el qual se posava a l'abast la possibilitat de fer reserves en el sector turístic. Hem analitzat i també hem analitzat i hem desenvolupat quins són els principals problemes que tenim i quines són les possibles solucions. I l'acte d'avui, més o menys, si voleu, és una mica dintre d'aquest caire. Només perquè hem xerrat del xàrter, dir-vos que accions que hem fet, hem creat una persona, hem creat un grup d'empreses de xàrter i hem nomenat una persona dintre la nostra junta directiva d'aquest sector. La nostra fira que fem el mes de primavera hem ampliat l'activitat en els xàrters també. Estem treballant, quasi finalitzat, una proposta legislativa que afavoreixi en aquest sector i, com hem dit abans, hem desenvolupat aquesta eina del portal Nàutics. Només dir-vos que el portal Nàutics el que pretén és promocionar el sector nàutic i el sector turístic. O sigui, no ens hem parat només a la part nàutica, sinó que hem combinat nàutica en oferta turística de Catalunya. I, evidentment, el que vam fer dintre d'aquesta promoció, dintre d'aquesta activitat, va ser crear una eina perquè es poguessi reservar i es poguessi pagar, i aquesta eina l'hem posat a disposició de tota la indústria catalana. Només recordar-vos la importància que té això. Davant d'una situació de crisi, les compres per internet del turisme segueixen creixent. L'última dada que tenim és un 33% de creixement de les ventes per internet dintre del turisme. I dintre d'aquesta mateixa eina, el que estem fent ara és traduir aquesta eina al castellà i a l'anglès i fer una versió per mòbils. Bàsicament, el tema d'avui era quins són els frens que tenim al nostre desenvolupament
i quines són, i no parar-nos aquí, perquè clar, plorar i dir que tenim frens està molt bé, però quines són les solucions que proposem. Evidentment, hi ha frens que vosaltres coneixeu tots en el sector, que és l'impost de matriculació. El que passa que aquesta solució no passa per Catalunya, passa per l'Estat, i s'està treballant en intentar disminuir o treure aquest fre. Però tenim un altre fre que sí que podíem solucionar des del nostre àmbit, i és el tema de l'accés al mar per als aficionats catalans, però també per als turismes que rebem. O sigui, rebem moltes vegades trucades des de l'estranger que ens demanen a on poden tirar una barca o a on poden trobar una boia o a on poden trobar un amarrador. Només recordar que la situació avui en dia tenim uns 50 ports esportius, tenim uns 30.000 amarradors, tenim uns 20.000 punts d'amarratge. Punts d'amarratge són boies i un altre tipus de sistemes, però això fa uns 50.000 amarradors disponibles. Contra aquests 50.000 amarradors disponibles tenim una flota d'esbarjo calculada en 52.500 i tenim aproximadament unes 1.000 embarcacions que ens venen de fora cada any, en la qual tenim un dèficit més o menys de 3.500 amarradors per any. Això què dona en conseqüència? Dona en conseqüència que els preus pugen. I això fa que molta gent que voldria gaudir d'aquest lleure en el mar tingui dificultats per poder accedir al nivell econòmic. Evidentment, la Generalitat va presentar un pla de ports del 2006 al 2015 que més o menys el que deia era que l'objectiu era arribar a 50 ports, és a dir, incrementant en 2 el nombre de ports, incrementar en 3.000 el nombre d'amarradors, que no volia dir que eren 2 ports de 1.500, sinó que era, per una part hi havia 2 ports més, però per una altra part s'engrandien els ports existents o se reordenaven els ports existents, que tindrien 2.500 puestos d'amarratge de més, o sigui, passaven a 22.500, però tot això junt feia 54.500. Nosaltres més o menys creixem uns 500 embarcacions. El creixement que té el sector són uns 500 embarcacions per any, en la qual en l'any 2015 estarem sobre 55.500 embarcacions, més tornarem a tindre uns 1.000 embarcacions que vindran de fora, en la qual hem millorat bastant la situació, però continuarem tenint un dèficit. La solució fàcil seria dir que es facin més ports, però sabem que això no és realista, o sigui, no podem esperar el creixement de nombre de ports a l'infinit, en la qual tenim que trobar unes solucions que siguin sostenibles per un futur. Llavors, hi ha una solució que també la Generalitat preveu dintre del pla, que és el tema de marines seques. El tema de marines seques està molt bé, nosaltres intentem empènyer aquesta solució, però ens trobem uns certs frens a la instal·lació d'aquestes marines seques dintre dels ports existents per impactes visuals que poden tindre i de més. I també hi ha les boies, però és que les boies avui en dia hi ha pocs llocs avui en dia que puguem posar noves boies, en la qual també la solució per aquí ho tenim una mica minsa. Quan ens trobem en això, diem, no devem ser els únics que tenim aquests problemes. Hem mirat a França quines són les xifres. A França hi ha 466 ports esportius, 163.000 amarradors, però hi ha una flota de 800.000 vaixells. Llavors, això vol dir que els francesos també tenen problemes,
però els tindrien que tindre molt més que nosaltres i el sector segueix creixent. Doncs quina és la diferència? La diferència és que es disposa d'un sistema de rampes públiques que permeten als usuaris guardar la seva embarcació a casa seva a un cert nombre d'usuaris. Clar, no estem parlant de vaixells de 12 metres o de 15, estem parlant de vaixells per sota de 9 metres, de guardar les embarcacions a casa seva o en un garatge o a una altra banda i només portar-les al mar en el moment que necessiten gaudir d'aquesta activitat. I després també hem vist el tema de marines seques. Què han fet ells que no hem fet nosaltres? El que hem vist que ells el que han estat fent és el que nosaltres diem marines seques d'interior. Marines seques d'interior què vol dir? Vol dir que han aprofitat rierols que més o menys poden estar secs o que porten poca aigua per dragar-los, no sé si la paraula en català és dragar, per dragar, encausar, i llavors es fer aquestes instal·lacions a 1 quilòmetre, 1 quilòmetre i mig de la costa, que representen molt menys problemes que fer-los al costat de la costa. Si nosaltres volem seguir creixent i no veure'ns limitat per aquest tema, el que diguem és que tenim que buscar un nou model i que aquest nou model passaria per diverses solucions. La primera solució és reordenar la làmina d'aigua que tenim avui en dia. Avui en dia tenim els ports pensats com feia fa uns anys. I hi ha una flota d'embarcacions fins 8 a 9 metres que estan ocupant una plaça de port que es podria molt bé imaginar de reordenar per embarcacions d'una eslora més gran, però a canvi tenim que trobar un lloc per a aquestes embarcacions. I aquest nou lloc, evidentment, són rampes, són marines interiors, són marines seques al costat del mar quan es pugui. Aquestes són les propostes que nosaltres tenim a davant. I llavors hi ha una cosa que serà estranya que vingui d'una associació industrial, que és una taxa. Llavors, diu, aquests senyors industrials són diferents. Doncs aquests senyors industrials el que també reconeixen és que tenim una sèrie de vaixells que en França es diuen els vaixells ventosa, que estan ocupant unes places al port i que no s'estan utilitzant i que tal com tenim avui en dia la legislació és molt difícil de treure'ls d'aquestes places de port que estan ocupades. Llavors, una de les solucions per financiar una mica les infraestructures que nosaltres parlem i, sobretot, per detectar els senyors que no estan utilitzant un vaixell, seria crear una petita taxa que ens digués qui realment està utilitzant i qui realment té el vaixell completament abandonat. I que a base de l'impago d'aquesta taxa poguéssim fer unes accions per treure aquests vaixells que no s'estan utilitzant però que ens estan ocupant una plaça de port. Molt ràpid, molt més ràpid del que teníem previst, però bàsicament, com hem començat tard, també he guanyat una mica de temps i això són els missatges bàsicament que nosaltres volem passar com idees que hem vist de coses que s'estan fent a uns altres llocs i que amb l'ajuda de l'administració catalana podríem intentar fer a Catalunya. Bé, tot seguit, en representació del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural, la senyora Mercè Santmartí, directora general, ens ha comunicat recentment que per una altra qüestió no podia venir, però tenim avui entre nosaltres el senyor Josep Alsina, que és el responsable del servei marítim. Amb vosaltres, el senyor Alsina. Bé, abans que res, la directora no ha pogut venir, però bé, hauria agradat estar aquí. Moltes gràcies per haver-nos invitat. Un servidor de vostès, soc el responsable de gestió marítima
i, per tant, la persona que porta els temes més vinculats amb els interessos de DIN. Bé, ADIN promociona les activitats nàutiques, les indústries nàutiques, és la seva funció, jo diria que principal. I, clar, en moments com el d'ara, com el que es viu ara, jo crec que cal esgotar totes les possibles fórmules per aconseguir-ho, perquè m'imagino que no deu ser fàcil. I en les jornades d'avui vinculaven les activitats marítimes amb el turisme i també amb les infraestructures de suport. Jo m'agradaria, també procuraré escurçar una mica, si pot ser, perquè, entre altres coses, perquè una de les parts que portava per fer-ne avui, per comentar avui, ja s'acaba de tractar, que és una mica el tema de facilitar l'accés, precisament per dinamitzar la capacitat de la gent. Us agrada escoltar? Sí, i sobretot que ho diguem nosaltres... Bé, però després també veig per a la jornada que hi ha gent que és més competent en aquest tema i segurament que ens aclarirà molt. Bé, a mi m'agradaria, concretament sobre el tema de la vinculació entre el que seria el turisme i les activitats. Això és un tema que és molt antic, perquè en els... Vull dir, ara jo diria que ho redescobrim amb sèrio i amb ganes, no? Però jo recordo de molt petit, en pobles de la costa, que hi ha els mateixos pescadors artesanals, sobretot on no hi havia ports, eren barques més petites, quan venia al principi els primers turistes feien sortidetes fins i tot amb bots de rems per les roques de prop de les platges, explicaven els racons i es guanyaven unes pessetes extres. Vull dir que la cosa no és pas nova, que la gent del sector marítim diversifiqui l'activitat. Altra cosa és que en aquests moments fer-ho sigui complicadíssim per tota una qüestió de traves i de normes administratives, de titulacions i de tal, que en alguns moments ens estan ofegant. Bé, en aquelles èpoques encara potser no havia, a l'època que jo parlo d'aquests pescadors que diversificaven l'activitat, potser encara no estava tan ferma aquesta espècie de pensament que corre avui dia de que tot allò que no està regulat, això és com el plor, tot allò que no està regulat està prohibit i no és veritat. El que no està regulat, específicament, no està regulat, per això no vull dir que no estigui prohibit. El que passa és que s'ha de fer en el marc jurídic general i amb respecte a la convivència. En aquelles èpoques no hi havia tantes normes en el món marítim i també hi havia menys activitat i hi havia menys desenvolupament. Dit això, passem a quin seria el concepte que manegem des de la Direcció General de Pesca d'activitats marítimes. O sigui, què serien o què considerem que són les activitats marítimes? Per dir-ho molt genèricament, són totes les que es fan a l'àmbit marítim, independentment del motiu i fins i tot de si tenen ànim comercial o lucratiu, si no el tenen, si són esportives, si són... En fi, al marge serien totes. Però d'aquí, pel que fa a la gestió que fa la Direcció General, s'exclouen la marina mercant, els treballs subaquàtics, que serien, anem aquí d'acord. I per què? Perquè la marina mercant queda molt definida al Codi de Comerç i és un altre camp i tots els treballs subaquàtics és un altre món. Bé, però tot el més, o sigui que ens estem referint a la pesca recreativa, de superfície submarina, a la vela, motonàutica, submarinisme, lloguer d'embarcacions o maneig d'artefactes en general. Aquests serien una mica els camps que treballa o que gestiona la Direcció General de Pesca. Per sobre, una mica per sobre el que ha dit, el que s'ha dit a la ponència anterior, tenia una nota infraestructures i activitats. Jo només diré una cosa aquí. L'activitat, al llarg dels anys, la mar
la mar és un mitjà que ens és estrany, o sigui, nosaltres no podem, no som peixos, i per tant no ens podem ficar a l'aigua a caminar com caminem per aquí al saló. Necessitem alguna cosa que ens ajudi, un artefacte, una embarcació, una instal·lació, necessitem alguna cosa. I totes aquestes embarcacions, artefactes, instal·lacions, tot això necessita també d'unes infraestructures. A mesura que ha anat passant el temps i que han passat d'aquelles èpoques primeres dels pescadors, que posava com a exemple que passejaven 2 o 3 persones, fins que s'ha anat desenvolupant tot el sector turístic, tot el sector de serveis, al pas de tot aquest temps, naturalment, ha plogut molt. Les activitats marítimes s'han vinculat en l'oci, la necessitat de vacances i de tenir hobbies i de coses d'aquestes, vull dir, ha anat entrant a la societat, el turisme s'ha desenvolupat, d'alguna manera les activitats marítimes també associades a la promoció immobiliària també han jugat un paper important, i d'aquesta manera s'han anat creant infraestructures, que aquestes infraestructures i els serveis també, les empreses de serveis, tot això ha facilitat a la vegada que entrés més gent en el món de les activitats marítimes. És a dir, que s'ha donat com un efecte de sinergia, perquè una cosa no va amb l'altra. Sense facilitat, sense infraestructures, sense zones de varada, sense un lloc on deixar un bot, sense això no s'entra en el sector. Durant una època molt llarga encara es feien el que se'n deien també les fires d'ocasió. Les fires d'ocasió entrarien una mica en el marc d'aquesta època, perquè les fires què permetien? Permetien que les persones que ja eren introduïdes en el sector marítim, ja disposaven d'embarcacions d'una mica més nivell o la volien obtenir, es desprenien de les embarcacions antigues, cosa que facilitava per un preu més raonable amb altres persones integrar-s'hi, i d'altra banda ells també podien aspirar a embarcacions noves, més grans o de més tonatge, etc. Tot això ha anat donant una dinàmica de creixement que naturalment s'ha frenat arran de la crisi general que estem vivint. I aquí també hem de remarcar que el fet de vincular l'activitat marítima amb l'oci també la fa més prescindible en moments difícils. Per tant, jo diria que en aquest moment, si féssim un sondeig o féssim una valoració de la repercussió de la crisi en els sectors industrials, en general jo diria que l'ADIN, el vostre sector, és un dels que ha sortit bastant perjudicat, precisament per aquest motiu, perquè pràcticament no hi ha. Sobre això haurien d'accentuar una mica els llocs de gran tonatge, que si bé és cert que també han sofert la crisi, però sí que d'alguna manera necessiten, es vulgui o no es vulgui, necessiten com a mínim d'un manteniment i d'unes tripulacions mínimes. I s'ha de dir també que aquí, a Catalunya, hi ha instal·lacions que poden oferir els serveis necessaris en aquests llocs de tonatges importants. Bé, la contractació, un tema important és la contractació de serveis. La contractació dels serveis a l'àmbit marítim es fa mitjançant les persones físiques que ofereixen, físiques o jurídiques, que ofereixen la possibilitat de fer o de practicar les activitats marítimes i fins i tot i d'obtenir els coneixements necessaris per a poder-les fer després per al seu compte. Ens referiríem la llei de pesca i acció marítima recull aquestes figures a través dels articles 111, 112, 113 i 114 que estableix els centres d'activitats marítimes. I dins d'aquests centres d'activitats marítimes els classifica en centres nàutics que ofereixen activitats nàutiques recreatives i de pesca, o sigui, vela, motonàutica, creuer, esquí... Les acadèmies nàutiques que preparen a les persones per obtenir les titulacions i per donar-los una plusvalor de coneixement,
i els centres d'immersió que es dediquen a l'ensenyança de boixet recreatiu, i o organitzen sortides a la mar amb immersió. Vull dir, en aquest moment hi ha 73 acadèmies nàutiques, 96 centres nàutics, que són el que en venim dient escoles esportives nàutiques, són el que veiem a les platges, entre altres, i 180 centres d'immersió. Bé, avui en dia torno a dir que la prestació de servei ja no és el viatget amb un bot de rem, sinó que avui en dia es pot fer pràcticament qualsevol activitat arreu de la costa catalana, a més amb garanties de servei. Bé, un altre tema que s'ha de valorar dins de tot aquest món d'activitats marítimes s'ha de comptar també la pesca recreativa, perquè la pesca recreativa s'ha vingut durant molt de temps, s'ha vingut valorant com una activitat extractiva, que ho és, perquè naturalment pesca i treu recursos, és una activitat extractiva, però jo diria que no s'ha valorat prou bé perquè, a més de ser una activitat extractiva, és una activitat que participa molt activament en el desenvolupament social i econòmic de tota la costa i que ofereix una possibilitat d'oferir també el xàrter de pesca, i la prova és que n'hi ha alguns a la costa i alguns estan funcionant, i fins i tot la figura de les escoles de pesca, que a més ensenyen a pescar, a part de treure la gent i tal, doncs l'ensenyen, li donen conceptes, i fins i tot algun que ensenya pesques tradicionals. Però clar, les empreses de serveis, aquestes d'alguna manera han de venir a completar l'ús privat, perquè l'ús privat d'embarcacions és difícil, cada vegada més difícil per motius que ja s'han dit i que no cal tornar-los a dir, perquè tenim l'espai que tenim la costa que tenim i tal. Però la prestació de serveis pot suplementar molt bé i ofereix uns avantatges importants. Per exemple, una persona pot integrar-se, pot entrar i pot seguir fent activitats marítimes i no li cal disposar d'una embarcació pròpia, remolcar-la, portar-la, buscar-se un punt d'amarrament i tot això. Per tant, les empreses de serveis han de complementar l'ús que potser, jo diria que potser durant uns anys no tornarà a ser l'ús privat o l'ús particular, no tornarà a ser tan comú o tan extens com havia sigut en aquestes èpoques bones. Però clar, les empreses en general, les empreses de serveis i totes les empreses del sector nàutic han de sentir-se segures. I sentir-se segures, per què? Perquè si se senten segures vol dir que podran posar més imaginació i potser fins i tot iniciar nous reptes. Perquè les empreses que se sentin segures hi ha d'haver una visió global del sector marítim que ara no hi és. En el sector marítim no hi ha visió global. El sector marítim està molt diversificat, hi ha diferents administracions que intervenen, però no hi ha una visió global, que és la que fa falta i la que d'alguna manera veig que es reclamen sempre, quan vaig amb actes d'aquests, es reclama sempre el mateix. Per dir-ho d'una manera molt ràpid, perquè les empreses s'animin, per dir d'alguna manera, les regles del joc han de ser poques i clares. Poques regles i molt clares. I a més d'això, encara jo donaria un pas més. No hi hauria d'haver cap regla que no sigui estrictament necessària per a la seguretat de les persones i la qualitat de servei. Mireu, d'aquelles èpoques, que per això ho he dit al principi, d'aquells pescadors que feien de tot, ara això és impossible. És impossible, i això aquí potser em salto passos, però és igual perquè anem justos de temps i no passa res. És impossible perquè en aquelles èpoques la gent tenia, si tenien un títol el tenien, anaven, feien això, feien allò, hi havia una infraestructura des de l'administració de l'Estat relativament petita per la costa. Va arribar un moment
en què a mesura que es va avançant i les coses van creixent, es van obrint noves expectatives i noves possibilitats. Arriba un moment que es creen les titulacions de pesca. Les titulacions de pesca, em refereixo fins i tot als capitans de pesca. Antigament, suposo que molts dels que estan aquí coneixeu el tema, però potser alguns que venen de l'àmbit més esportiu, més recreatiu, potser no. En un principi aquests pesquers espanyols que anaven a Terra Nova i que anaven a per tot portaven un marino mercant, un pilot de primera classe, un capità i un pescador. Anaven dos. Un era el que sabia de pesca i el que deia on havien de pescar, com i quan i de quina manera, que era el que més cobrava del barco perquè anaven a la part, com van els pescadors, del que s'agafava, i després hi havia el capità del barco, que era el que sabia navegar i el que estava preparat. En sortir els capitans de pesca es va crear ja tota la titulació de pesca, els títols de pesca, i aquestes persones ja podien, a més de pescar, podien despatxar el barco. I aquest pas, naturalment, es va fer a través dels instituts nàutico-pesquers, que després van ser instituts politècnics, en fi, i això està molt bé. Ho poso com a exemple, no com a crítica, però com a exemple. El que passa que a partir de que comencen a estructurar-se les titulacions de pesca, què passa? Que llavors, per motius que no tenen res a veure ni amb la seguretat de les persones ni amb res d'això, resulta que a partir d'aquell moment diu sí, però és que ara ja existim nosaltres, per tant, ara només nosaltres podem fer això. Els altres ja no, ja fora. I llavors els altres diuen sí, però ara tu tampoc podràs venir allà on estem nosaltres. I així tenim, avui, això parlo de molt antic, podríem, si fins i tot calgués fer un treball a fons, trobaríem les dades de quan han sortit aquestes normes. I ara, curiosament, resulta que una persona pot sortir a pescar amb una embarcació de 75 tonelades de més, i fins i tot ser capità de pesca, despatxar un barco a Terra Nova, però no pot anar amb un barco de la marina mercant, ni pot anar, potser, a ser patró d'un iot de xàrter, perquè el títol que té és de pesca i, per tant, no és de marina mercant. Clar, això sembla una tonteria, però no ho és. No és una tonteria, perquè hi ha moltes persones, molta gent del sector pesquer, que podria, d'alguna manera, diversificar la seva activitat i no ho pot fer. Això ho he posat com a exemple que les qüestions administratives a vegades frenen tot aquest desenvolupament i totes aquestes bones voluntats que parlàvem aquí. Sí. Bé, doncs per anar acabant, perquè em diu en Miquel que tinc d'anar acabant, jo pensava que no arribaria a la mitja hora, la veritat. Pensava que quedaria curt. Bé, a veure, plantejaments d'actuació, mireu, podríem fer-ne molts, però pel que ens toca a nosaltres, el primer que s'ha de fer, el que s'ha fet amb la immersió i que ara estem treballant amb la pesca recreativa i que també farem amb els centres nàutics, produir una normativa en l'abast, naturalment, de les nostres competències, una normativa clara que els criteris que ha de tenir és establir els criteris mínims, establir mitjans humans i materials exigibles per poder fer les activitats amb seguretat i bon servei, és a dir, humans exigir tècnics responsables, definició del perfil de les persones responsables i especificació de les qualificacions teòriques dels responsables de cada activitat. Materials, els materials indispensables necessaris per garantir el bon servei i buscar un nivell d'assegurances que s'ajusti a la realitat. Bé, podríem parlar molt més, però em sembla que la idea que havíem de deixar ha quedat clara. Moltes gràcies per haver-nos invitat i compteu que sempre tindreu la nostra col·laboració, que ja l'heu tingut i la teniu habitualment. Gràcies a tots.